Per segon any consecutiu, l'índex de donació de sang a les Terres de l'Ebre supera la mitjana del Principat. Amb 43 donacions per cada 1.000 habitants, 4 punts per sobre de la mitjana catalana, la xifra s'aproxima a l'índex recomanat per l'Organització Mundial de la Salut. Per millorar encara més aquests bons resultats, els serveis territorials de salut de les Terres de l'Ebre, el Banc de Sang i Teixits i el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona han signat un conveni per promoure la donació de sang entre els clients de les farmàcies. El darrer any, les Terres de l'Ebre han registrat prop de 10.000 donacions de sang, un miler més que en el mateix període de l'any anterior. A més, per cinquè any consecutiu, la Terra Alta és la comarca amb l'índex més alt de Catalunya, amb més de 100 donacions per cada 1.000 habitants, una xifra destacable tenint en compte que la mitjana catalana se situa en les 39 donacions per cada miler de ciutadans. Enric Contreras, responsable del Banc de Sang i Teixits de Tarragona i les Terres de l'Ebre, ha posat de relleu la importància de la implicació de les institucions públiques i privades del territori en la promoció de les donacions de sang. En segon lloc, comentar que possiblement aquestes xifres tan bones han estat així gràcies a la implicació de moltes institucions, encapçalades pels serveis territorials de salut, que en tot moment han donat suport a totes les tasques de promoció i difusió de la donació de sang, de teixits i de cordó umbilical, i seguint per altres institucions importants de la zona, com pot ser el mateix Ajuntament de Tortosa, que ha signat amb nosaltres un conveni que ha permès millorar l'accessibilitat dels donants al punt fix de donació de l'Hospital Verge de la Cinta, i també, com no, amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics, que amb la seva delegació d'aquí de les Terres de l'Ebre, doncs de la mà de la seva xarxa territorial, ens permetrà difondre molt el missatge de la importància de la donació de sang. Sense la col·laboració d'aquestes institucions no hagués estat possible aquest increment de xifres. Precisament aquest dimarts al matí, els responsables del Servei Territorial de Salut a les Terres de l'Ebre, del Banc de Sang i Teixits i del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona han signat un conveni amb l'objectiu d'implicar la xarxa de farmàcies en la promoció de la donació de sang entre els seus clients. Ismael Roldán, director dels Serveis Territorials de Salut a les Terres de l'Ebre, ha destacat el paper dels farmacèutics com a agents de salut. És un moment també en el que jo vull manifestar la importància cada dia més que va adquirint els farmacèutics d'oficines de farmàcia com a agents de salut i que cada vegada més es van consolidant. És uns professionals que a vegades passen desapercebuts, no per la població que els veu cada dia i inclús més que els metges i les infermeres. El que passa és que el paper que juguen de manera com a agents de salut a vegades penso que pot passar una mica desapercebut i hem de donar-li la importància que tenen i que cada dia van adquirint més a tot arreu. El conveni vol apropar la informació als ciutadans i incentivar la donació de sang, tot implicant les prop de 300 farmàcies que hi ha al Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre.